Molt bona tarda a tothom, passant 3 minuts de les 6 en punt. Benvingudes, benvinguts a l'alcaldessa Respon. Us enviem una salutació ben cordial des dels estudis de Ràdio Sant Feliu. Al control de so tenim el nostre tècnic, el Manel González, i a la conducció que us parla, Sílvia Guillén. Serem amb vosaltres des d'ara fins que siguin les 7 de la tarda, donant resposta a totes aquelles preguntes que heu adreçat al programa i que seran respostes en rigorós directe per l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell. Aquí tenim ja aquí els estudis de l'emissora. Bona tarda, Lourdes, i benvinguda. Molt bona tarda. Abans de res, com sempre, us recordem els diferents canals de comunicació que podeu fer servir per participar en aquest espai. Vols fer una pregunta a l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell? Fes-la arribar a les xarxes socials. Al correu alcaldessarespon@santfeliu.cat, al telèfon 93 666 69 85 o al WhatsApp 608 183 751. Donat que som en directe, ja sabeu que encara ens podeu fer arribar les vostres preguntes. Ho podeu fer mentre duri aquest programa. Així que ho tenim tot a punt. A Lourdes, avui tenim unes 16 preguntes, aproximadament, i dic aproximadament perquè hi ha algunes que fan referència al mateix tema i que intentarem agrupar-les en una única pregunta perquè al final la resposta serà la mateixa per totes elles. Què tal, com estem? Doncs bé, agrair també a tothom que hi participa perquè no deixa de ser una font de participació el que fem avui aquí. I tant que sí. Doncs hem dividit les preguntes que ens ha fet arribar la ciutadania en diferents blocs. Comencem pel primer, que fa referència a via pública. En aquest bloc tenim 3 preguntes i la primera fa referència al servei de neteja viària. És un correu electrònic que ens envia el José Gómez i diu així: buenos días, solo quería comentar que ¿por qué tengo que perder mi tiempo en separar la basura cuando los servicios de limpieza tiran las cosas y las juntan como les da la gana? Mando un vídeo donde se ve claro que los cristales que tiran no tendrían que ir en ese contenedor. Otra cosa, no veo normal que a las 7 de la mañana estén tirando muebles y objetos pesados a la caja de un camión. Un saludo. Bueno, primero, José Gómez, agradecerte la participació en el vídeo perquè ens ha servit perquè aquests treballadors i treballadores pues, no ho han fet bé. I llavors ja s'ha fet la queixa perquè una de les coses que tenim bones és saber en cada un dels carrers quins treballadors i treballadores tenim. Se'ls ha fet una sanció perquè són els primers que han de demostrar que també el que recullen es posen els contenidors adequats. I per l'altre, el de les 7 del dematí, pues demanar totes les disculpes del món, però el servei comença a les 7 del dematí. Ja se'ls ha dit també que, sobretot, a l'hora de recollir voluminosos, no els llencin directament en el camió, sinó que els acompanyin. Però a vegades sí que és cert que hi ha mobles que pesen molt i a aquestes hores és més fàcil també sentir sorolls. Pues per les dues coses, agrair, se li ha traslladat el servei i una... Ja ho he dit per als treballadors que van empassar els vidres en un altre contenidor que ja s'ha donat en el servei i en els mateixos treballadors. I per l'altre dels voluminosos intentarem minimitzar, però el servei comença a les 7 perquè si no, no arribem a recollir-ho tot, tot recordant que tot el que recollim amb aquests camions no van a la deixalleria de Sant Feliu, sinó se'n van a la deixalleria de Gavà i també tenen que arribar. Perfecte. Doncs tenim una altra pregunta. En aquest cas parla de l'enllumenat al barri Falguera. És un ciutadà anònim que ens ha enviat un WhatsApp i diu així: hola, senyora alcaldessa, al vostre programa electoral hi havia la proposta de millorar la deficient il·luminació del barri Falguera, concretament carrers Llopert Lladó, Sant Josep, Jaume Ribes. La llum dels fanals està per sobre dels arbres i no il·luminen els carrers. La llum queda tapada. Es farà alguna millora durant el seu mandat? Moltes gràcies. Bueno, en el programa del PSC no solament posava uns carrers concrets, sinó posava la millora, en aquest cas, dels diferents carrers a la nostra ciutat, perquè és veritat que o una de dos, o podem els arbres perquè hi hagi llum, o baixem les faroles perquè els diferents fanals perquè n'hi hagin. De totes formes, estem ara ja durant... Mira, ahir va fer un any de mandat, que també hem tirat moltíssimes coses endavant i una d'elles també és tot el tema de l'anàlisi de tots els fanals, el tema de lluminositat, els lumis que tenen, per canviar-ho, perquè n'hi ha que sí que són més grocs, els altres són més blancs, n'hi ha que són amb LED i els altres que només són d'eficiència energètica perquè gastin menys, i ara és el treball que farem i esperem també a poder-nos acollir com es va fer en el seu moment, ja en la legislatura aquesta 2007-2011,
2011 que vam fer aquells canvis també, i amb l'IDAE que també vam agafar, d'ajudes en aquest cas amb el Ministeri, quan tinguin pressupostos, també per acollir-nos per poder fer aquests canvis. Pues sí, és un dels reptes, perquè recordem que la llum també dona seguretat. Uh-huh. Després parlarem de pressupostos, que hi ha una pregunta relacionada amb aquesta qüestió. De moment seguim amb aquest primer bloc, com dèiem, el bloc de via pública, i ens queda una darrera pregunta d'aquest bloc. Ens l'envia la Mònica per correu electrònic i ens diu així: bon dia, voldria saber com està el tema del pont de les Grasses, que va fer caure un camió i que de moment segueix inexistent, amb el perill que suposen les quatre tanques metàl·liques que hi ha de protecció. També m'agradaria saber per què no ha refet les estructures de fusta que hi havia al parc infantil del carrer Joan García Nieto. Van ser retirades abans de la pandèmia i de moment res de res. Com no aprofiten l'extensió de parc i arbres que hi ha per muntar una bona zona infantil, tenint una escola al costat? La sensació és d'abandonament. Bueno, espero que no que li canvi la mirada. Estem fent ara els projectes de tots els parcs que s'han de refer. N'hi ha un que sí que s'han de treure els elements infantils, perquè la normativa que hi havia en aquell moment ara ja s'incompleix. També estem mirant que tots els parcs infantils també siguin adaptats, o sigui que per tots aquells nens i nenes que tinguin algun tipus de discapacitat també sigui inclusiu, tots els parcs. Jo crec que és una de les coses que tenim que treballar. Perquè fa el pont, s'està redactant el projecte. Les coses ens agradaria que fossin més ràpides, però són el que són. Recordem que ens ho vam trobar quan hem entrat a governar, pues que no estaven tirant ni el projecte d'aquest pont endavant. Tot recordant que l'assegurança no cobreix absolutament la construcció del nou pont. O sigui que per això es va parlar amb els veïns i veïnes, que una vegada es faci el projecte, puguem fer un procés de participació, perquè de fusta igual ja no és, però sí que tindrà elements de fusta, i aquí també podrem escollir un o l'altre per poder-ho tirar endavant. Uh-huh. Molt bé. Anem pel següent bloc. Encetem el bloc de mobilitat i la primera pregunta ens arriba per correu electrònic. Ens l'envia l'Albert. Diu que des que es va instal·lar la parada de bicicletes compartides a la carretera Sanson, a la vorera contrària on hi ha un carril bici, s'ha demanat el canvi d'ubicació diverses vegades a l'altre costat, juntament al carril bici, i de diferents maneres. Els usuaris surten de la parada i no utilitzen el carril bici i baixen per la vorera. Alguns a alta velocitat. Diu que ja que sou incapaços de veure aquesta problemàtica i de fer aquest canvi, sol·licitem com a mínim que col·loqueu una placa o senyal de trànsit prohibint circular en bicicleta per la vorera de la Sanson i un major control i implicació de la policia local en controlar aquests usuaris. I li puc dir que fan la vista grossa. Potser entenen els usuaris d'aquestes bicis que no es poden llançar a la carretera avall per sobre de la vorera i han d'utilitzar el carril bici, que per això serveix, per circular en bicicleta. Hi ha fins i tot un fanal justament enfront de la parada de bicicletes on col·locar-la sense obres ni fer cap tipus de forat. Gràcies. Bueno, comencem per l'inici. Sí que sabem la problemàtica i sobretot quan surten de l'escola, que l'agafen i es tiren per la vorera. S'ha demanat una placa, que no sé si la posaven avui o demà, però es va demanar ja fa temps, i les plaques aquestes tenen el seu procés també perquè arribin, i el procés de... No podem anar a una botiga i comprar-la. Uh-huh. S'ha de sol·licitar, estarà posada. Si no s'han posat avui, suposo que al llarg d'aquesta setmana estarà també col·locada. Canviar les estacions d'en bici no és tan fàcil. Estaven ja adjudicades i col·locades i l'àrea metropolitana no les belluga. No és una cosa del municipi, sinó de l'àrea metropolitana. Una vegada les posa, ja no les canvia. El que sí que vaig poder demanar en el seu moment és un aparcament d'en bici nova, que és la que tenim a la biblioteca complex, perquè aquesta sí que no hi era dintre del programa. Aquí demanar paciència a la policia local. Li puc assegurar que hem posat diferents sancions, ja en el butlletí anterior ja vam posar que per al tema de mobilitat entre bicicleta i patinets en vam posar 178. Estem posant sancions, sí que hi són, però també reconeixem
que la policia local és quan doncs, estàs en el mateix moment que passa, no? El que sí que farem és que comenci ara el curs també, perquè també es notarà que la davallada, perquè ara ja ve aquesta setmana ja és la finalització de totes les escoles, de tots els nivells dels cursos, i també hi haurà una baixada d'intensitat en el cas de l'ús, sobretot quan pleguen de l'escola, que és on hi ha hagut més el problema. I sí que hi vaig anar-hi aquest mes també passat també amb la visita de l'alcaldessa a les Grasses, i puc veure doncs, diferents la pregunta d'abans en què parlàvem del parc o en aquest cas de l'Ambici. Uh-huh. De fet, avui llegíem una notícia a premsa que l'Ambici està tenint molt d'èxit, fins al punt que Bicibox s'està replantejant el model. Sí, l'altre dia l'àrea metropolitana van donar les dades, fins i tot aquí a Sant Feliu, amb les 172 que tenim, amb les 12 estacions que hi ha, l'ús és increïble, la necessitat també, i a més et serveix d'intermodal d'anar d'una mobilitat a l'altra, o sigui, hi ha gent que ens ve amb tren, agafa l'Ambici, o ve amb el trambaix i agafa l'Ambici, la torna a deixar, i s'està començant a fer un bon ús, no que amb els inicis que ens vam trobar, que algunes les deixaven fora dels llocs, no? Uh-huh. Molt bé. Doncs passem a una altra pregunta relacionada, com dèiem, amb aquest segon bloc, el bloc de mobilitat. És, com diu aquest mateix ciutadà, que també és anònim, no ens ha deixat el seu nom, és una pregunta breu. L'any passat vaig llegir, diu, que la línia de bus X30 arribaria fins a l'estació de Sant Feliu i no he trobat res més. Encara està en peu i quin seria el termini? A veure, l'X30 per a Mas Lluí el que s'ha demanat és que se pugui apropar el màxim possible en el centre, plaça d'Hort, una mica cap a baix. No arribarà a l'estació nova perquè no tenim estació nova. A l'estació ara provisional no pot arribar perquè no podria fer el gir al que és Conde de Vilardaga, per això no pot baixar fins a l'estació. El que sí que li puc comentar que s'ha sol·licitat a l'àrea metropolitana, que és la responsable, a veure si la baixada aquesta fins a la plaça d'Hort seria possible, i estem a l'espera que ens ho comentin. De totes maneres, li puc assegurar que sí que estarà quan tinguem ja l'estació, en aquest cas nova, de Renfe, que tindrem aquí a DIF, i que podrem tindre un intermodal entre el que serà el bus, l'Ambici, i properament també tindrem les motos elèctriques compartides. O sigui, fantàstic, que serà un espai important. Anem a per una pregunta que ens arriba mitjançant el WhatsApp. Ens l'envia l'Albert. Y diu bon dia, quería saber por qué el parque móvil del ayuntamiento mantiene un vehículo diésel de hace casi 30 años en funcionamiento. I ens dona doncs les dades del vehicle, un tot terreny del servei de l'ajuntament. És el servei de manteniment, estem demanant ja canvis, també ho hem fet amb la policia local, i ara també estem demanant ja unes furgonetes que siguin a tema elèctriques i que estan mirant quin model és el que ens funciona més bé per totes les tasques que han de fer, i sobretot perquè amb la descarbonització és una de les parts importants, però sí que és cert que tant aquí com amb el tema de neteja i de més, doncs, tenim vehicles que s'han d'anar canviant. Però en aquest temps que hem estat hem pogut fer doncs, el de la policia local, que és el de l'atestat, que també sembla que s'està logotipant en aquests moments. S'ha fet també motos també elèctriques també per la policia local, i ara tindrem també els de manteniment. Molt bé. Doncs una altra pregunta, la darrera que tenim sobre mobilitat, també ens arriba a través de WhatsApp, és l'Helena, la que ens l'envia, i diu així, bona tarda, quan tornaran a posar el semàfor de davant de l'escola Bressol Fàbregas? Un dia tindrem un ensurt, ho pregunto per aquí, ja que no contesteu per cap altra via. Bueno, sento d'entrada, Helena, que hagi enviat una notificació i no se li hagi contestat. En aquest cas ja també ho revisaré perquè va directament al servei, no m'arriba a mi directament, sinó anirà en aquest cas al tècnic que es dedica a portar tot el tema de mobilitat. És cert que el tancar el pont de la Riera de la Salut ha comportat també fer uns canvis per no fer retenció de vehicles. I a més, dintre després de Sant Joan tancarem també els dos ponts en aquest cas de Verge de Montserrat per la millora, transformació de la nostra ciutat amb el que serà el soterrament, i sabem que també comportarà pues, moviment.
Aquí el que s'ha fet ara és posar unes berlineses, vale? Perquè en la baixada es freni. Hi ha també una tipologia de senyals perquè també vagin frenant i no agafin velocitat, igual que també pujant també s'han posat. En aquest cas, el que s'està estudiant també és a veure si podem fer algun altre pas entremig per poder no tindre aquesta problemàtica, igual que també ho hem parlat també amb la policia local, perquè a l'hora de poder portar els infants cap a l'escola Bressol Fàbregas i l'hora d'anar-los a recollir també poguéssim tindre presència, no? Però com que a vegades per al tema d'urgències tindrien que marxar, volem assegurar-nos. Ara estem provant amb les berlineses i si no farem diferents accions per poder evitar qualsevol tipus d'incidència, perquè ens interessa a tots i a totes la seguretat dels nostres infants i de les nostres famílies. Però per l'altre també tenim que intentar veure com fem tot el tema de mobilitat. Per això aquella rotonda que hi ha entre Rambla i la baixada de la Sanson, i en allà no podem mantenir els semàfors perquè si no es queda tot obturat i ens passa comerç al dematí, que també han de fer un tema de treure també els polsadors, en aquest cas de l'Aurea Miró, perquè el tràfic pugui ser més fluid. O sigui que ara anirem treballant sobretot, i sobretot que vull que li quedi clar que és per la seguretat de tots i de totes, i de la família i dels nens i de les nenes que van a l'escola Bressol. Doncs encetem el tercer bloc, que fa referència a un tema ineludible, al soterrament, com no podia ser d'una altra manera. La primera pregunta, la primera consulta ens arriba a través del correu electrònic, que és l'Ariadna, la que ens l'envia, i ens escriu: bona tarda, la meva pregunta és en relació al soterrament. Segons tinc entès, les obres tenen una durada prevista de 4 o 5 anys, però s'anirà habilitant per trams? Visc a l'Avinguda del Sol i m'interessa saber si el tancament de Riera Pallissa, que dona accés a l'avinguda principal, romandrà tancat fins la fi de les obres o s'obrirà abans. A veure... Tema complicat, el de les obres. Sí. I explicar-ho per ràdio crec que encara més, perquè necessitaríem un plànol. Intentarem ser molt sintètics, a veure si ho aconsegueixo. La Riera Pallissa és el punt més complicat de l'obra del soterrament. Per què? Perquè tenim una riera, en aquest cas... i tenim el soterrament del tren. En origen tenia que anar la riera per sota el tren tot soterrat i hem vist que és impossible i que poden passar incidències més endavant. Llavors l'obra ha sigut, el tren anirà soterrat i la riera passarà per sobre, però tot amb un calaix. Això vol dir que vaig dir que l'obra quedaria tancada en un any, Riera Pallissa, i quedarà tancada més temps, perquè és un dels passos difícils d'enginyeria i que en aquest cas a l'Ariana no li vull ser franca, llavors no li diré un temps per un altre. M'imagino que serà, perquè Adif va dient les comptes així, fins a la finalització de l'obra. Per què? Per aquesta dificultat que tenim. O sigui, és el punt més complex que en aquests moments hi ha. Ja no ni el col·lector que tenim a la Riera de la Salut, que primer ens pensàvem que el vam fer profund i gran perquè passés el tren i el col·lector per sota, ara també és al revés, el tren passa per sota del col·lector. Però en allà podem anar baixant. I en aquí és una dificultat amb la Riera i el calaix que se li ha de fer a la Riera. Demano disculpes, que tot el que serà el futur i la millora de la nostra ciutat passa perquè des de l'any 21, recordar-li també que va començar les obres, són 44 mesos d'obra, tot i els 7 mesos que anem de retard per l'ocupació que vam tindre de l'estació, en aquest cas vella, que teníem. Però en tot i això anem a temps, tot recordant que una cosa que tenim bona és que al final del 26 Adif ha de justificar Europa, i com que si heu vist el cartell que tenim a la plaça de l'estació ja ho posa, doncs està participat per Europa i són aquests 44 mesos més aquests 7 que s'allarga l'obra, però a més ja no pot ni la mateixa empresa. Doncs seguim parlant d'algunes derivades d'aquest soterrament, en aquest cas de sorolls.
derivats dels generadors de les obres del soterrament. És un WhatsApp molt llarg que ens envia la Mònica. Diu, bona tarda, sóc la Mònica Aguilera, veïna del barri de la Salut, concretament carrer Constitució entre Picasso i Sanson. M'agradaria saber si algú està controlant el nivell de soroll que estem patint els veïns de la zona derivat dels generadors de les obres del soterrament, que treballen 24 hores els 7 dies a la setmana. Creieu-me si us dic que res em fa més il·lusió que veure les vies del tren soterrades, però creieu-me també quan dic que molts dies resulta del tot impossible estar tranquil a casa. Soc conscient que les obres comporten molèsties, però no sé fins a quin punt els decibels que estem suportant dia i nit estan dins la legalitat. M'agradaria saber si algú està controlant aquest tema. En cas afirmatiu, ens agradaria saber si s'han plantejat algunes mesures per pal·liar els problemes que ens està ocasionant als veïns. Quines són i quin és el nivell legal que es pot produir segons la normativa vigent i quina relació té amb el soroll que s'emet en aquest cas. Si no és el cas, estarem encantats de convidar-vos a vosaltres, els responsables de DIF, i a qui faci falta a casa nostra. És igual, al matí, la tarda o la nit, el soroll és insuportable, sigui l'hora que sigui, i el dret de descans dels veïns i veïnes està totalment vulnerat cada dia de la setmana, tant amb les finestres tancades com fins ara, i agreujat en aquests dies que comencem a obrir finestres degut a la calor. Aquest escrit el faig jo a títol personal i amb l'experiència, el patiment propi de la meva família, però estic absolutament convençuda que tots els veïns i veïnes de la zona del carrer Constitució que imaginàs comparteixen el nostre sentir, el no descans i el patiment per la salut de tots nosaltres. Quedo a l'espera d'una resposta per part vostra i us demanaria que, si no us pertoca aquest tema, poguéssiu fer el traspàs a qui sigui responsable per tal d'obtenir una resposta. Rebeu una cordial salutació. Bueno, agrair-li i les molèsties. Recordem que aquests generadors ja no és per l'obra que està passant per sobre, sinó és perquè ha d'haver-hi ventilació a aquest túnel que s'està fent, que recordem que van començar a l'octubre a treure un camió diari de terra, i perquè els treballadors que tenim a sota terra tinguin el tema de respiració, no solament tenen aquest generador, sinó per la part de mossèn Cinto Verdaguer n'hi ha un altre. El que sí que he demanat és que facin una sonometria, que ens la facin arribar, i parlarem amb ADIF, perquè tot i així, si compleix la sonometria, que no dubto que no ho facin o que es passin alguna cosa, no ho sé, no puc parlar-ho fins que no ho veiem, puguin buscar mesures també alternatives perquè aquesta vibració i so no surti també tant cap a fora. Entenc que ara, a més, en els moments d'estiueig i calor, que tots obrim finestres, encara s'agreugi més el tema. Llavors, la combinació intentarem apal·liar-la, en aquest cas treballant amb ADIF, amb la sonometria, que apal·lin també el so, fins i tot si han de poder canviar la màquina o desplaçar-la una mica més avall. A vegades, quan és el vent, sí que també hi ha problemes, perquè el vent mateix porta el so cap a un altre lloc, però quan els tens allà davant entenc perfectament les molèsties. I agraeixo també la participació, perquè recordem que el que estem fent aquí avui i quan ens van fer arribar, mira, l'altre dia també amb la reunió amb seguretat, agraïem absolutament a la ciutadania perquè està ajudant moltíssim a avisar prèviament, uh-huh. I en aquest cas també. Llavors, és en nom d'ella i en nom dels veïns que també ho estan patint en aquests moments, igual que també amb mossèn Cinto Verdaguer, em vaig reunir l'altre dia, busquem solucions amb ADIF. Uh-huh. Estem a l'equador del programa, hem fet 3 blocs, ens queden 3 més, així que recordem un cop més les vies de contacte que tenim amb aquest programa. Escoltem una mica de música i de seguida seguim amb aquests 3 blocs que ens queden. Recordem les vies de contacte. Vols fer una pregunta a l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell? Fes-la arribar a les xarxes socials. Al correu alcaldessarespon@santfeliu.cat, al telèfon 93 666 69 85 o al WhatsApp 608 183 751. Tot just passa 1 minut de 6:45 de la tarda. Seguim en directe el programa L'Alcaldessa Respon, responent a totes aquelles preguntes que ens esteu fent arribar a través de diferents vies que hem posat a la vostra disposició durant el passat mes. N'hem fet unes quantes. Tenim aquí
a Lourdes Borrell, alcaldessa de la ciutat, responent a tot allò que pot, és a dir, a tot. Intentem. I portem, hem dividit totes les preguntes, com dèiem, en 6 blocs, n'hem fet 3 ja, i comencem amb el bloc número 4, que seria un bloc dedicat a les entitats, i que té, doncs, dues preguntes. El que passa és que la segona va amb trampa, perquè són 6, realment. La primera ens l'envia el Robert Llorenç, ens ha enviat un correu electrònic, diu el següent: bon dia, sóc Robert Llorenç, les meves dues filles juguen al Barça CBS. Al respecte d'això i vistes les informacions que ens arriben, és possible que des de l'Ajuntament intermedieu per aconseguir la continuïtat de col·laboració entre el Sant Feliuenc i el Barça? Amb aquesta col·laboració, la ciutat de Sant Feliu és coneguda a tot Catalunya i a la resta de l'Estat. Seria una pena assegurar que l'esforç de tants infants i famílies quedés en res per un grapat de calés, no? Sou conscients de la repercussió econòmica en negatiu que suposarà el barri i el poble que moltes famílies marxin del club? Bars, botigues d'alimentació i botigues de tot tipus que les famílies freqüentem mentre les nenes entrenen i juguen. Salutacions i gràcies per llegir-me. Bueno, primer de tot, comentar, mira, si una de les coses també estic orgullosa en el seu moment quan ja estava d'alcaldessa i en el seu moment també regidora, en 2007-2011, va ser aconseguir que el CBS estigués dintre el Barça, perquè en aquells moments no teníem ni el Barça aquí, Avinguda del Sol, 11 de setembre, i volien anar, si venien, no sabien si anaven a Viladecans, es quedaven aquí, i el bàsquet anava a Cornellà. I llavors m'hi vaig posar, a més soc jugadora de bàsquet, o sigui que amb més força m'hi vaig posar en el seu moment. Van aconseguir que estigués aquí Sant Feliu, i el que puc comentar és que avui, precisament, hi ha una trobada CBS-Barça per renovar el conveni que tenen. No puc explicar més perquè no he rebut res. Suposo que també el José, el seu president, també ens comentarà aquest conveni, que han anat renovant any rere any. Jo espero que el segueixin renovant. Per la part de Sant Feliu sempre hem estat a disposició. El CBS també ha tingut una subvenció també aquest any, que l'hem augmentat de la que tenien, ha tingut 30.000 euros de subvenció. Estem amb el pavelló, que hi creiem fermament. A més, farem un projecte del pavelló durant el tema del planejament i amb el que té que ser aquest equipament ja per al segle XXI, o sigui que tindrà també una ampliació, o sigui, creiem fermament amb el bàsquet, igual que amb altres esports, però amb el bàsquet en aquest cas, ja que estem parlant d'aquest en concretament, i esperem a veure aquest conveni, que espero que avui hagin arribat a una bona resolució el CBS i el Barça de continuar el bàsquet femení, que tant hem impulsat, i que, per cert, estant de regidora d'esports, vaig aconseguir ser la primera ciutat del bàsquet a Catalunya. Com a capital del Baix Llobregat va ser un orgull, i que després van passar la pilota de bàsquet a Girona perquè continués. O sigui que el treball sempre l'hem tingut i seguirem impulsant-ho de per on sigui, i sobretot amb el Barça. Esperem avui a veure aquesta renovació d'aquest conveni. Uh-huh. Doncs esperarem avui o potser ja demà, per saber-ho. No a veure. En tot cas, anem a per la segona pregunta, que com dèiem és múltiple, perquè no sé si hi ha hagut algun detonant, però la qüestió és que hem rebut 6 preguntes, fins a 6 preguntes relacionades amb el local d'assaig pels castellers de Sant Feliu. La Lorena Dalmau ens ha enviat un correu, diu el següent: bon dia, m'agradaria fer la següent pregunta a l'alcaldessa. Els castellers de Sant Feliu necessitem un local propi per assajar. Portem gairebé 28 anys sense tenir un local propi. Els castells estan considerats patrimoni immaterial de la humanitat i per això creiem que s'ha de donar suport des de l'Ajuntament, suport a la cultura popular. Teníem un projecte per fer el nostre local a l'arxiu de Mas Lluí, però se'ns va tirar enrere. I la solució d'utilitzar l'espai de l'escorxador no és bona, donat que seria un espai compartit pels que porten la piscina a l'estiu i els inconvenients que això suposa. La nau de les Sedes està buida. No es podria cedir aquest espai a les colles de Sant Feliu, entre elles els castellers, per poder tenir on assajar de manera digna? Moltes gràcies. Aquest és el correu que ens enviava la Lorena, però l'Estefan també ens ha enviat un WhatsApp. Buenas, pregunta para la alcaldesa. ¿Cuándo se piensa dar un local a los castellers de San Feliu, apoyando así con hechos concretos la promesa de defensa de la cultura popular catalana?
En aquest sentit, el Marc Galindo també ha enviat un WhatsApp. Sabem com n'és d'important i el trampolí que suposa per una colla castellera disposar d'un local d'assaig que contempli les necessitats de seguretat, socials, espai de convivència per la canalla, reunió, preparació... Ha explicat en detall per membres de la coordinadora de colles castelleres i pels propis castellers de Sant Feliu, en una reunió amb l'alcaldessa, per què no hi posem fil a l'agulla i busquem una solució satisfactòria i acceptada per tothom. Castellers de Sant Feliu, no només volem local, necessitem local per garantir tenir colla castellera al nostre municipi per molts més anys i poder fixar-nos uns objectius castellers més ambiciosos. Ens encantaria que el nostre ajuntament apostés per mantenir la cultura castellera al nostre municipi i fos actuatiu en la progressió i creixement que necessita la colla. L'Olga també ens ha enviat un WhatsApp, mensaje para la alcaldesa, cómo les sienta que pueblos colindantes como Cornellà estén ofreciendo un lugar de ensayo castellés para solucionar el problema que tienen durante las obras del Colegio Nadal, mientras su propio municipio no da una alternativa. I fins a, si no m'equivoco, dues més encara. El Francesc Xavier, bon dia, els meus fills són a Cotxador i en Xaneta, de fa uns 2 anys, els Magentes, il·lusionats per les informacions de la colla que el local propi estava a tocar, a manca d'un tràmit del plenari, no vam donar importància a fer assajos a un pavelló, cosa que no he vist mai en els meus 20 anys de trajectòria castellera. Ara bé, haver d'estar obligats a assajar en males condicions i sense seguretat a la plaça de la Vila per un impediment en fer ús del pavelló Nadal divendres passat i els propers mesos d'estiu, abans d'una actuació a l'estranger, a Andorra, i més que vindran, no és comprensible i compromet la seguretat dels meus fills. No és propi de la capital del Baix Llobregat tenir colla castellera sense local i la mala imatge que donem per manca d'assajos en condicions va més enllà de Sant Feliu. Representem la ciutat, però la ciutat no ens recolza. Què hem de fer per tenir un local per assajar amb seguretat i tranquil·litat sense dependre de limitacions d'horaris? I l'última, ja, que fa referència a aquest tema, és el WhatsApp de la Jordina. Bones, pregunta per l'alcaldessa. Segons la propaganda electoral del PSC a les passades eleccions municipals, es prometia realitzar una reforma als antics vestuaris de l'escorxador per tal d'així donar lloc d'assaig i local als castellers de Sant Feliu. Es durà a terme aquesta reforma o es donarà algun lloc alternatiu on la colla pugui dur a terme la seva activitat castellera? Portem gairebé 28 anys com a colla i encara no tenim local. Podríem resumir-ho, bàsicament, totes aquestes preguntes, en quin ha estat el detonant que ha fet mobilitzar-se a tants membres de la colla castellera, dels Magentes de Sant Feliu, a reclamar aquest local i quina és la solució que es proposa des del govern. Mira, jo va fer un any que estic d'alcaldessa, jo als 28, i el més que puc dir que quan estava de regidora de Cultura en el seu moment, els castellers anaven a plegar, perquè no tenien gent, i vaig ser de les que, ho pot dir el president que hi havia en el moment, vaig estar al seu costat perquè no ho fessin, i anaven ensejant d'un lloc a l'altre, és cert. Vam acabar trobant que en aquells moments fèiem l'escola Nadal i l'Ajuntament fèiem el pavelló de l'escola Nadal. Tinguent el pavelló de l'escola Nadal, en vez d'estar ensejant a les places, a l'església, a la Ibèria, que havíem posat una escala, estic fent memòria, eh? I a més, posem ja a l'espai que estigués en aquest cas aquest pavelló que és escolar, recordem, hi vam posar la xarxa perquè ho tinguessin tot bé, ha anat creixent i és el que és en aquests moments també la colla castellera. Per què va passar l'altre dia? Pues que l'escola Nadal tenia un sopar i de final de curs, i entenem que l'escola té tot el dret, pares i mares i nens i nenes, de poder-ho fer. D'aquí ve el detonant, vale? De que no poguessin ensejar un divendres. Però ens passa a la sala Ibèria totes les colles que assagen, que no poden perquè en els finals de cursos, i tot això també ens passa al Nadal. I ha passat sempre, perquè clar, final de cursos no ha sigut solament aquest any, n'han tingut uns quants, que ha coincidit el dia que ells tenien assaig, com també tenien el CBS, també estava fent bàsquet. Pues és el que ha passat, que l'escola necessitava el pavelló per fer el sopar de final de curs amb les seves famílies, res més que això. Què ha passat amb l'arxiu comarcal, que se'ls va prometre i es va fer
un projecte, pues que la mateixa Generalitat, governada per Esquerra Republicana, pues va enviar 3 informes negatius que allà no es podia fer. Si no se'ls va traslladar, jo no estava governant i no puc fer-hi res. Però van estar tirant endavant una cosa que sabien que no es podia fer. Per què? Perquè en el mateix 2011 es va signar un conveni amb la Generalitat de Catalunya per fer l'arxiu comarcal, que recordem que estava sota de la biblioteca i el vam estar començant a fer les obres ja des del 2010, que vam tindre una empresa que ens va deixar allà tirats i la segona va poder continuar, i allà tenen un conveni per 90 anys. Llavors tu, a casa de la Generalitat, no pots anar a fer-los un espai d'assaig casteller. Què tenim en allà nostre? I vam fer-ho conjuntament. Hi ha una part que és nostra perquè és el Centre Cívic Tovalloles, però l'Ajuntament només té el Centre Cívic Tovalloles, no té l'arxiu. L'arxiu... Mas Lluí, no? Sí, a Mas Lluí, el Centre Cívic de Mas Lluí, només tenim com a Ajuntament, però l'arxiu comarcal és de la Generalitat per 90 anys. D'aquí ve la dicotomia. Sí que és cert que jo en aquells moments també vaig dir que podíem utilitzar l'escorxador i ells no estan d'acord en l'escorxador per fer les obres. Llavors després es tindrà que buscar un espai, però de mentre sabem que estan en el polideportiu de l'escola Nadal, puguem fer els seus assajos, i disculpant que aquell dia pues, les famílies de l'escola Nadal, que tenen tot el dret a fer el seu final de curs, estaven en allà, i ells també han de ser en aquest cas veient quina és la situació. No és perquè ni l'Ajuntament els tregui ni perquè l'escola els tregui, sinó perquè era el que era aquell dia. Llavors, si en 28 anys, com me posen d'exemple a Cornellà, doncs mira, Cornellà han pogut fer, i altres llocs també porten molts anys governant el PSC, sincerament. I jo ja també en el seu moment els hi vaig donar xupluc en l'escorxador perquè tinguessin tota la seva documentació i de més, quan em van dir que estaven portant tots els seus arxius en el bar de Cala Rosa. Jo en aquell moment estava de regidora d'esports, i dic, bueno, tant que tinc el voluntariat en allà, doncs si voleu deixar allà i podeu fer trobades allà, era amb bona fe el que vaig fer en aquell moment. Ara ens ho tenim que estudiar, i el mateix que han tingut temps i han pogut parlar amb els altres grups municipals que han governat aquesta ciutat, jo els demano doncs, temps i espai per poder-ho fer. Per tant, de moment seguiran el poliesportiu de l'escola Nadal, que no hi ha... i s'estudiarà, en tot cas, un nou local per ells. No ho sé, jo en aquest cas ens ho tenim que estudiar, llavors quan ho tinguem estudiat sí que els hi plantejarem a l'escorxador que hi ha una pregunta per què no, perquè anteriorment ja te n'has llegit una altra dient que ells no veuen estar allà. Que és el que em van traslladar, que ja han fet reunions i m'ho han traslladat també. Llavors, doncs, bueno, em van demanar fins i tot aquests informes negatius perquè no els havien vist, i estan perquè van entrar a l'Ajuntament i no quan nosaltres estem governant, sinó des del 22 estan aquests informes negatius en l'Ajuntament. Llavors, jo lamento que s'hagi postergat o no s'hagi sigut el prou transparent per dir-los el com estava, i jo ara necessito temps per veure i projectar amb el meu equip de govern cap on podem fer, i aquí ara ens trobarem, però tenen l'espai per assajar perquè tothom ho tingui clar en el pavelló de l'escola Nadal, tot compartit amb l'escola i en aquest cas també el CBC, que estan allà també fent bàsquet, i no hi ha hagut cap problema. Molt bé. Doncs passem al bloc 5, un bloc també que mai pot faltar cap programa, que és un bloc dedicat a l'incivisme. Tenim dues preguntes. La primera és una piulada. Una piulada no. De fet, és un post d'Instagram. Perdó, no és Twitter. Que ja no és Twitter, és X. Quin embolic, eh? Pues sí, ara sí. Sí, ara no sé, en plataformes que ja no és HBO, que és Max, que l'altre és X. Doncs... rectifico, un post d'Instagram. Ens fan la següent pregunta. ¿Podría poner más policía por las calles, no en coche, para que los ciudadanos de San Feliu estuviéramos seguros y los perros hicieran caca menos por la calle? Bueno, comentar-li que la setmana passada, dilluns passat, vam tindre també ja la bossa de policies que portàvem treballant. Aquest any ha sigut...
intens el tema de treball, a part dels plans de xoc, tema econòmic i de contractació, també una bossa de treball perquè tinguéssim la policia local. Hem entrat 10 efectius més, el mes d'agost arribaran 7 més de l'escola de policia local. En aquest cas tenim, i el compromís era tindre 60 efectius, no vol dir que tinguessin plaça, sinó que fos de veritat, que cada plaça hi hagués una persona, que això a l'administració també ens costa, jo sé que fora costa més d'explicar, no? Tenim per primera vegada 60 efectius a la ciutat, jo crec que és importantíssim perquè també donem resposta, i per l'altra vull tranquil·litzar que s'han posat moltes sancions ja del tema civisme, amb el tema del que el gos no té cap culpa, sinó en tot cas el propietari del gos. Hi ha hagut també, hi ha també zones d'esbarjo per gossos, com la del 10x10, també ara la de la pista coberta del cementiri, que també és nou. N'hi ha diferents també en diferents llocs, com el Parc Llobregat. O sigui que els propietaris poden arribar perfectament. Jo també els hi demano des d'aquí civisme, sisplau, perquè el que no volem que ens facin a la porta de casa nostra no ho fem a la porta del veí ni el del veí de més a baix, sinó que portem el gos ben lligat i el gos en sap de no fer-se ni pipí a les faroles ni en les portals de les cases ni a les cantonades fins que arribi, en aquest cas, en el pipí camp. Però sí que hi ha sancions i això ho podrà controlar perfectament. En cada butlletí que traurem posarem les sancions que s'han fet, tant si ha sigut per bici, patinet, tema incívic de gossos o altres accions que han pogut fer. Uh-huh. Tenim un altre post a Instagram, en aquest cas és de l'Antònia Castro, que ens diu: parlem de les pixarades dels gossos, litres cada dia. Ara amb la calor és insuportable. No sé si quedaria la pregunta resposta més o menys amb el que hem dit. El que jo sí que tinc una pregunta, i és amb el tema, abans hem parlat de les deposicions, amb el cas dels pipís, no sé si són les mateixes sancions. És la mateixa sanció. Perquè moltes vegades parlem de, no? de les deposicions, però no parlem de... No, penseu que les faroles cauen amb l'òxid que passa amb el pipí, que de la farola oxidada, foradada i pot caure. Llavors, aquí hem de pensar que és mobiliari urbà i entre tots i totes els estem pagant. Llavors, no pot ser que es malmetin, val? Llavors aquí serveix exactament la mateixa resposta que he donat. L'únic que li afegeixo que ja és la segona campanya del tema civisme que fem. I és cert que estem posant sancions o multes, com ho vulguin dir, i a més es porten a terme, perquè ens estan arribant fins i tot ara famílies, perquè el seu fill l'ha portat, però ja ha sigut un reincident que l'hem agafat ja dues vegades. O sigui que no pot ser, s'ha de tractar l'espai públic com si fos casa teva, perquè és la casa de tots, i llavors aquí l'hem de respectar entre tots i totes, que això és el que jo demano, que el civisme és això. Doncs passem a un darrer bloc, un calaix de sastre, una mica. Hem posat... No de sastre de que és un... ja m'heu entès, que hi ha de tot, que hi ha de tot. De sastre. Diferents preguntes. Una d'elles ens arriba per correu electrònic, ens l'envia el Ferran, molt, molt breu i molt concís. Hola, alcaldessa, quins plans té l'Ajuntament actual per a la cimentera? Gràcies. Bueno, recordar que la cimentera no és de l'Ajuntament, nosaltres no podem dir en allà i posem això, és d'uns propietaris, en aquest cas Ciments Molins. El que sí que estem demanant als dos propietaris que hi ha hagut, que un és Cemex i l'altre Ciments Molins, és que retornin, o sigui que tenen que treure tota la ferralla que hi ha allà de les cintes, de les sitges, encara que ens vingui alguna cantana a demanar un espai per fer un videoclip, que també ha passat, Ja no vull fer spoiler, però que també se'l poden mirar, que dius, i això està allà? Doncs sí. S'ha de desmantellar, tot i que entenen que fins que no hi hagi un comprador, i en aquest cas sí que ens hi hem posat en aquest punt,
i també està l'àrea metropolitana amb el PEDUM, que no deixa de ser que està regulant a tota l'àrea metropolitana els terrenys que hi ha, què hi pot anar. Aquí nosaltres volem que hi hagin temes sostenibles, estaríem encantadíssim que vingués una universitat, que vingués tot el tema d'una CPT, tot el tema allò del núvol, el que vinguin, però que no sigui indústria. Llavors, té que ser tot, en aquest cas, sostenible, verd, però per molt que diguem nosaltres, fins que aquestes persones que tenen aquestes empreses, sobretot Ciments Molins, doncs, pugui fer la venda per fer alguna activitat d'aquestes, que controlarem i estarem a sobres, l'Ajuntament no podem fer res en aquell espai perquè no és nostre. Mm-hmm. Una altra pregunta, en aquest cas relacionada, com ja avançàvem abans, amb els pressupostos d'altres governs, no del govern local. És una pregunta que ens envia per correu electrònic la Maria Rosa Cabrera. Buenas tardes. ¿Puede explicar con la mayor precisión posible por qué es tan importante que un gobierno municipal y por extensión para cualquier gobierno tenga los presupuestos aprobados y las consecuencias de no tenerlos? Gracias anticipadas por responder. A veure, intentaré ser sintètica. Sense uns pressupostos no podem tirar endavant res del que teníem en el programa. No es pot. Què passa quan no hi ha pressupostos? Com li passa al govern de l'Estat i el de la Generalitat en aquests moments? Pues que tenen pressupostos prorrogats. Val? Els pressupostos prorrogats pots fer el que tenies previst d'aquella legislatura o d'aquell any anterior, que pots destinar tants diners per fer obres, per pagar els sous dels treballadors, treballadores, per el que tinguis que fer. Però no pots fer res nou perquè no t'hi entra, a no ser que puguis fer algun canvi, però perquè ens entenguem ben clar, és això. Per exemple, què passa, que vaig fer un vídeo l'altre dia explicant que vaig rebre un correu dient-me que ens tancaran les urgències del CAP Rambla de les 8 de la nit a les 12 de la nit, ¿vale? De les 20 hores a les 24 hores, perquè ens entenguem, del 15 de juliol fins a l'1 de setembre. I sorpresa meva, que vaig fer l'escrit directament dient que no estàvem completament en desacord. No ens poden dir que no hi ha diners, perquè estan els del pressupost del 2023 prorrogats. No poden dir que no hi ha metges, perquè els metges, precisament, ahir teníem una reunió en el Consell Comarcal, que hi viu un metge, que ja tenien la programació feta de les seves, dels seus horaris. Llavors, d'aquí ve perquè volen fer aquesta retallada no solament a Sant Feliu, sinó que després vam sortir diferents alcaldes i alcaldesses, que també ens passa això, o els pobles més petits, que els hi tanquen directament al CAP. És impresentable. Una, és impresentable. Dos, no és per al problema econòmic si tenim el pressupost prorrogat. Si en el 23 tu no vas tallar-ho, ara tampoc ho retallaràs. I falta de metges tampoc hi és, perquè els metges ens van dir que estaven allà, que ells ja tenien programat poder-ho fer. Pues els pressupostos, perquè ens entenguem, és això. Si no tenim uns pressupostos nous, no podem tirar endavant res nou que tinguem en el nostre programa per poder-ho fer. I aquí ens trobaran al davant. No volem que ens retallin les nostres urgències, que ja ens ho van fer en el 2011. A l'agost del 2011 ens van tallar el mes d'agost i van dir que al setembre obririen. I el teníem 24 hores. A dia d'avui no les han tornat a tindre mai més 24 hores. Llavors, no ens en fiem absolutament. Ens han de mantindre de 8 de la nit a 12 de la nit, perquè si no perdrem la farmàcia de guàrdia. Llavors, capital del Baix Llobregat, 46.000 persones, més tots els especialistes que venen, que poden venir a fer les urgències, ens sembla que atenta el dret a la salut que tenen els nostres sanfeliuenses i, a més, els de més del voltant, que també venen aquí al Cap Rambla. Uh-huh. Aquesta seria una cara de la moneda, l'altra cara seria una bona notícia, no?, aquesta recuperació de la segona línia d'I3 a l'Escola Nadal. Pues sí. Després de... Perquè ha estat molt reivindicada per part de tothom, de famílies, sí, de la pròpia escola, de la pròpia... Sí. Que vaig reunir-me en serveis territorials i vaig dir que no estàvem absolutament d'acord i que volia que en l'acte ho posés i que ens deixés, sobretot, fer la matrícula i que després prenguessin una decisió.
i no van voler fer la matrícula i al final ho han tingut que fer. Tot i així ens vam anar al Parlament de Catalunya, almenys al PSC, el van posar allà també perquè es pogués fer la discussió en el seu lloc, que no poden estar traient línies, perquè treure una línia és treure professorat. Treure una línia fa que tinguis un curs que va en dues línies, l'altre amb una línia, no té sentit. És que baixessin la ràtio lo suficient i deien, bueno, pues ja han baixat a 19, dic, pues mira, baixa-la a 17. Si amb 17 o amb 18 no treu una línia, baixi-la. A més, el professorat estarà millor i els infants estaran millor també i més atesos. I al final ho hem aconseguit. Bona notícia. La veritat és que sí. I acabem amb una petició que ens fan en un post d'Instagram. De fet, no me la fan a mi, la petició, perquè això és l'alcaldessa el respon. I la petició és, podries venir a Martí Tot de visita? Bueno, no sé qui me la fa, però comentaré que he anat de visita al Martí Tot, he fet la visita a tota l'escola, hem fet també visita, en aquest cas, també tot el de hoteleria que tenen, a la seva botiga, m'he quedat a dinar allà amb els alumnes i també reconèixer-los aquest any que han pogut fer també aquella part de més especial, no?, per tots aquests nois i aquestes noies que tenen un grau de discapacitat, que també puguin fer aquesta part d'hostaleria, que és importantíssim que tinguem aquesta inclusió. I el Martí Tot ho treballa moltíssim. I en aquí felicitar-los, però que no es preocupi, que jo hi tornaré a anar ara quan comencin el setembre. A Ràdio Sant Feliu també tornaràs, oi? També. Aquí en teniu. Ho dic perquè ja hem respost totes les preguntes que teníem fins ara. Se'ns acaba el temps, així que ho hem de deixar aquí. Bueno, si em deixes també recordar, aprofiteu els dos ponts a Verge de Montserrat. Hem aconseguit que ens el deixessin obert fins la finalització d'aquest curs, que és aquesta setmana, i ara els hem demanat que com a mínim que ens deixin fer la revetlla de Sant Joan i que després aquests es tancaran i tindrem la passarel·la oberta ja per poder arribar fins a Rambla, i també tenim un trencall per anar al complex i a la biblioteca. Espereu que entenguem també tots i totes la situació del moment, però tindrem quatre passos per travessar la nostra ciutat: el Pont Verd, la Riera de la Salut, els dos ascensors que tenim també en l'estació provisional i aquesta passarel·la que està adaptada perquè tots i totes hi puguem travessar. Gràcies per acompanyar-nos, Lourdes. Ui, Lourdes, em surt el nom ja. Gràcies a vosaltres i a tothom que ha participat. Us recordem que a totes aquelles persones que heu adreçat una pregunta al programa rebreu l'enllaç al podcast amb la resposta que ha donat en directe l'alcaldessa. Al control de s'hem tingut el Manel González i a la conducció que us ha parlat fins ara, Sílvia Guillén. Recordeu que a radiosantfeliu.cat podeu tornar a escoltar, descarregar o compartir el podcast de l'alcaldessa Respon i al canal de YouTube el videopodcast d'aquest espai. Que tingueu una molt bona tarda i a reveure. I bona revetlla. Igualment.